Jo veig Planeta Canalla. Jo sento Planeta Canalla. Jo escolto Planeta Canalla. Jo segueixo Planeta Canalla. Jo menjo Planeta Canalla. La Mútua patrocina Planeta Canalla. Hola, què tal? Benvinguts a Planeta Canalla. Oi que quan teniu una feina, per exemple, que és una mica difícil, us agrada que us ajudin? O, per exemple, quan treballeu a un grup, doncs us agrada que tothom col·labori i tothom contribueixi per acabar arribant doncs, a una fita? O quan teniu un moment dur, doncs us agrada que us animin i que us recolzin quan teniu algun problema? Doncs tot això que ens agrada tant, es podria ficar dins d'un sac molt gran i li podríem posar un tampó, un nom genèric que es diria valor, seria el nom genèric que li posaríem a això, no? Els valors. I ho he explicat així perquè, clar, quan diem avui al programa parlarem de valors, la gent de seguida pensa, ui, serà un programa molt avorrit, però clar, és que parlarem de coses que són molt importants per la nostra vida, pel nostre dia a dia, per la relació que tenim amb els pares, amb els amics, amb la feina, l'escola, coses que realment ens agrada saber com es porten ara mateix amb la gent més jove. Per això tenim quatre convidats que parlaran, espero, i molt, de valors en aquest programa que comença ara mateix amb la secció més actual, que és Planeta al dia. Bé, i segur que ens parlen molt i molt bé, perquè són de sisè, que són ja l'últim curs de l'escola Joan Miró de Canovelles. Ens venen aquests quatre nois i noies carregats de valors. Quins valors? Doncs no ho sé. Ara els hi preguntarem. I els presentem. Joel, què tal? Com estàs? Bé. Em podries dir un valor que et defineixi com a persona? Mira quina pregunta més profunda que t'he fet. Divertit. Vale, molt bé. Ser divertit és un valor? Després això ja ho preguntarem. Divertit, molt bé. Ja tenim un valor. Sí. Eric, què tal? Com estàs? Bé. Sí? Tu t'has pensat un valor que et defineixi com a persona? O un valor que tinguis més arraigat que un altre? No sé. No saps. Això no seria un valor. Un no sé no seria un valor. És igual, te deixo que tu pensis, ja m'ho diràs. Al costat de l'Eric hi ha la Nerea, que ara està pensant. Ara em pregunta el mateix i no he tingut temps de pensar-m'ho. Sí o no? Un valor que et defineixi a tu? Molt divertida. Divertida? A veure si és veritat, o sigui que... Més divertida que ell, sí. Divertit i divertida. Ui. Ja ho veurem. Ara això ja ho veurem. Al costat de la Nerea tenim la Júlia, que també està així pensant des de fa una estona, deixant com sóc l'última, tinc temps de pensar-m'ho. Què tal, com estàs? Molt bé. Bé, siguem educats. Quin valor? Ara em diràs, sóc divertida? No. És complicat, això, eh? Sí. Però ja veureu que és complicat dir-ho teòricament. Perquè a la pràctica veureu que tots tenim valors, tots. Hi ha qui en té més, hi ha qui en té menys, hi ha qui en té de més positius i de més, potser no tan positius, però és que la paraula valors és com lletja, no? És com una cosa com de grans, no? Valors, em sembla com de grans. Però, si us dic, per exemple, sou solidaris, vosaltres? Ajudeu? Sí, jo sí. Aquí ja tenim un valor, no? Sou, per exemple, treballadors? Sí. Sí. Bueno, clar, què heu de dir, no? Ara que us està mirant tothom, no? Jo no soc treballador. No, doncs, treballador, doncs ja seria un altre valor. O, per exemple... Original. Digues? Original. Originals, doncs també podria ser un altre valor. Seria més una virtut que un valor, això, una qualitat que un valor. Com respectiu, per exemple, que respecte. Respecteu els veïns, respecteu els amics. Sí. Li feu cas als vostres pares? Sí. Accepteu que siguin ells els que manen, no hi ha més remei? A vegades bé, a vegades malament, però accepteu. Doncs tot això són una sèrie de valors que ens defineixen com a persones. O sigui, amb els valors que vosaltres teniu ara a la vostra edat farà que de gran sigueu doncs, com jo, com el veí, com l'altre. Cadascú serà d'una manera diferent, no? Quins són els, ara que ja més o menys ho tenim emmarcat això dels valors, quins són els valors que creieu que són més importants per la vida? És que és molt profund aquest programa avui.
¿Qué es más importante? Por ejemplo, ¿ser trabajador, ser aplicat, ser obedient? Respectiu. Respectiu, treballador... Respectuós. Respectuós. Perquè respectiu seria una altra cosa que no té res a veure. Respectuós. Respectuós. Vosaltres sou respectuosos? Sí. Sí. Feu cas als vostres pares? Sí. Clar, què heu de dir, no? Després vindran i els preguntaré. O sigui que això, posarem les versions així una al costat de l'altra, eh? I a l'escola treballeu d'alguna manera aquest tema dels valors i tal? Hi ha alguna assignatura, alguna classe, algun grup, alguna xerrada que... No. Que expliqui coses d'aquest tipus o no? No. No. Ai, que bé que us ha quedat els quatre a la vegada. No. I si no és això, com s'aprenen? És una gran pregunta aquesta, eh? Has vist? És que jo faig unes preguntes... Buah, ens ho correm aquí. Clar, si a l'escola dieu que no es treballen els valors, com s'aprenen els valors? Si no hi ha una assignatura de valors. Tenim una assignatura de valors, però fem català. Sí. Ah, està molt bé això. Quan nosaltres fem religió, es diu valors, però fem català. És com... no sé. Una cosa alternativa. Sí. Bé, algun dia parlarem dels sistemes educatius i de les alternatives a la classe de religió, que això és un tema a part que no toca Planeta Canalla, però l'apuntem pel que pugui ser. Jo crec, ja que vosaltres no m'ho responeu, ja ho dic jo, que els valors són coses que es van aprenent mica en mica, no? Sí. Perquè, sobretot, a casa. Vull dir, no tot el que aprenem ho aprenem a l'escola. Això estem d'acord o no? Sí. Sí. No? Anar en bicicleta no ho heu après a l'escola. Ni parlar al principi, ni caminar. Doncs els valors també s'aprenen bastant a casa, no? I s'aprenen moltes vegades, sabeu com? Mirant el que fan els més grans. Sí. Perquè si ho fan d'aquesta manera, doncs jo ho faré d'aquesta manera. Per això, per exemple, el meu germà petit, sempre que faig jo alguna cosa, fa el mateix que jo. Sí. Clar, doncs això, vosaltres, qui és germà gran aquí? Jo. Vale, dos germans grans. I qui és germà petit aquí? Vosaltres, tu és germana petita. Jo no tinc germana. Tu ets filla única. Molt bé, doncs clar, això ho sabeu, perquè tots, jo soc germà gran, per exemple. Doncs què passa? Jo soy la petita. Ella és filla petita. Però és igual, els grans, normalment, els petits, la Nerea ens dirà si sí o si no, en certa manera, mirem el que fan els grans. Si ho fan més o menys bé, doncs ho fem nosaltres també més o menys bé. I si ho fan més o menys malament, doncs segurament nosaltres també ho farem més o menys malament. S'ho està pensant. Ja, s'ho està pensant, perquè no pot acceptar la televisió aquestes coses. Però els grans, que normalment, i ara em direu que ja veureu com estem tots d'acord, que, ai, és que el meu germà petit sempre fa el mateix que faig jo. És veritat o no és veritat? Sí. Ens passa a tots. Però per què? Hem de pensar també que... Ells estan s'estan fixant en tu, aleshores. Per tant, tu ets una mica la font de valors dels teus germans. Si tu fas les coses bé, els teus germans faran les coses bé. Ara els teus pares, quan vegin això, em trucaran i em felicitaran i em donaran les gràcies per explicar aquestes coses. Clar, si tu fas les coses bé, ells ho faran bé, perquè et veuen a tu i ets el referent. Per molt que facin radiar i et xinxar, no? Això ho fan, sí. No? Tu també. Sí. Clar, és que és normal. I escolteu una cosa, ja per trencar una mica aquesta seriositat que ens havíem ficat aquí. Penseu que els valors és una cosa que només tenen els éssers humans? No. Jo crec que també els animals... Tenen alguns? Valors? Sí, jo crec que sí, que alguns sí. Com, per exemple? Els gossos. Els gossos. Quin valor poden tenir els gossos? No dic el valor de preu, eh? Aprenen dels seus pares a... Sí. A lladrar. A bordar. A bueno, però, clar, però això no seria un valor. Bordar no seria un valor. Ja. Però, per exemple, diuen que els gossos són fidels. Sí, no? Sí. La fidelitat podria ser un valor. No? I la gratitud, són agraïts, no? Sí, no sé, sí. Qui té gos aquí? Jo. Ah, doncs són agraïts, no? Sí. Quan els hi dones alguna cosa o te veuen, doncs són carinyosos. Per què he derivat això cap als animals, que direu aquest tio s'està tornant boig? Perquè he trobat per internet un spot estranger que demostra que els valors no és només una qüestió humana. I és una mica, jo crec que és una mica divertit i l'he posat, i si voleu, el veiem. Sí? Sí. Doncs sí. Mireu aquest spot que he trobat. Aquest gos que demana menjar. Com és un gos amb valors. El gos se'n recordarà d'aquell gest tota la seva vida i a veure què passa. Thank you.
un anunci. Ojalá hi haguessin gossos que guardessin el lloc a l'aparcament. Això estaria molt bé, eh? Gossos que renten cotxes, eh? Piques o no piques a la part de darrere. Ei! Ei! I gossos que t'ajudin a lligar ja seria la bomba, eh? Veus, és un gos amb valors o no és un gos amb valors, aquest? Sí, sí. Solo. Ni el eixo de me sap. Ja està, amics per sempre. Què? Què us ha semblat la història? Bueno, és bonica, no? És llàgima viva! És divertida, però això que els gossos tenen valors. Tenen un instint que es fa ser això, es fa ser fidels i tal i qual, però els valors és una cosa que, per sort o per desgràcia, els humans són els que hem de desenvolupar-ho, eh? Per tant, jo us animo allò a tenir... a ser constant amb aquest tema dels valors. I ens ha quedat un programa una mica així com... filosòfic, però que de tant en tant també ens va bé doncs, parlar de coses així una mica seriosa. On es treballa molt els valors també? Per exemple, els esports, no? La companyonia, sí. La solidaritat, el treball en equip, sí. L'esforç, totes aquestes coses, no? Acceptar la derrota, gaudir de la victòria, totes aquestes coses. Feu esports vosaltres? Jo sí. Educació física. Vale. Esa parte. Sí, això és esport, és esport. Sí, doncs si jugueu, per exemple, feu esport d'equip, bueno, o heu de tenir la disciplina per entrenar, si feu un esport individual, doncs això es veu molt el tema dels valors de l'esport. I per això ara el reportatge que us proposo i que us animo a que estigueu molt atents. També perquè... fem una activitat, és una escola que és SAE, que fem bàsquet, futbol i handball. Sí. Ah, doncs mireu, doncs és un triesport, tres esports en un. Doncs aquests valors, futbol, és dir que feu també dins d'aquesta sí, activitat, sí. Doncs si voleu anem a veure un reportatge sobre una entitat que es dedica a la formació de jugadors de futbol i que treballen, evidentment, els valors com una de les dels pals de paller, saps? Allò, una cosa important dins de l'activitat esportiva. Es tracta del club Unió Deportiva Lourdes. Estan a Mollet i hem anat a fer-los un reportatge. Sí? Els anem a veure? Sí. Atenció, que després preguntem. Sí. Sí. Vale. Planeta al carrer. Som a Mollet per assistir a un entrenament de futbol, però avui, a més de conèixer joves promeses de la Unió Deportiva Lourdes, també descobrirem el treball que fa aquest club per promoure els valors vinculats a la pràctica de l'esport. Ho veiem? Hola, sóc l'Oriol, tinc 7 anys i sóc jugador del Lourdes. Jo jugo a futbol fa un any perquè m'agrada molt. Conduem la pilota i fem passes. El que més m'agrada dels entrenaments és regatejar. Estem conduint i ens diu el nom, fem ziqui-zaca, li passem al company i el company xuta. Hola, sóc la Natàlia, tinc 9 anys i m'agrada molt jugar a futbol. A mi m'agrada el Lourdes perquè és molt bo. Els entrenaments fem, donem passe i quan l'entrenador diga ja, un agafa la pilota i el té que pillar l'altre company. Regatejar és quan et ve un company que te'ls tens que regatejar perquè no et tregui la pilota. Em dic Aceri, tinc 8 anys i soc jugador de futbol de Lourdes. El que més m'agrada és jugar partits, perquè em diverteixo i aprenc. Quan jugo a futbol aprenc passes, tocs,
Dragat. Aquest exercici és amb la pilota i fem a l'Edu. I diuen a l'Edu. Com ho fem? Els valors que aprenen aquí són el respecte, el companyerisme, l'ajudar. Tenim 150 nens a les nostres categories de futbol base, repartits des de l'edat de 4 anys, 5 anys, fins als juvenils, que són 18-19 anys. Estem treballant en federació amb un projecte que ha començat aquest any, que estarà vinculat amb 70 clubs d'aquí de Catalunya, arreu de Catalunya, i el que volen una miqueta és treballar aquests continguts de valors i incorporar-los dintre del que és el nostre projecte i el nostre programa de continguts. Bàsicament, no volem formar només jugadors de futbol, sinó que també volem accentuar el treball de la persona i l'evolució cognitiva i afectiva del nen. Vamos a hacer el pañuelo, ¿vale? El juego del pañuelo lo hemos hecho alguna vez, ¿vale? Vamos a hacer un 5 contra 5, pero no tenéis que estar atentos simplemente a soy el número 1, soy el número 2, soy el número 3. Hay que estar atentos al número de números que digo yo, por ejemplo. Si digo el 2, ¿qué tendremos que hacer? ¿Quién lo sabe? Mira, Dani, ¿qué tenemos que hacer? Tenemos que salir uno contra uno y quien se lleve la pelota por ahí gana. Perfecto, la meta ahí simplemente es un 1 contra 1, pero a mí me gusta el trabajo en equipo. Entonces, si hago el 2 y el 4, ¿qué haré, Joel? Me subiré a caballito e iré por... Exacto. Los dos números que se digan, ¿vale? Es trabajo en equipo, como en el partido, que me ayudo con mi compañero, aquí lo mismo. Subo a caballito, voy a por la bola y le intento llevar a mi portería otra vez. Si digo tres números, Abel... Pues le hacemos al rey, tú te pones... El rey. Espera, espera, yo no soy el rey, Dani es más rey. Ahí está, ¿vale? Lo llevamos y ¿qué hay que hacer? Igualmente, peleo la bola y la cojo. Cuatro conga y cinco... Cinco francés, va, que tú lo has escuchado. Sabes qué hay que hacer. Con cinco, ¿qué había que hacer? Si decíamos todo no. Perfecto, mira, su primer día ya el tío. ¿Qué es lo que más os ha gustado de hacer esta actividad de fútbol? El rey. El rey. El rey. El rey. ¿El rey lo podríais hacer si lo hicierais solos? Sí, sí. ¿Solos lo podríais hacer el rey? Sí. ¿Cómo? No, solos no. No, ¿qué pasa? ¿Qué se necesita? No, tres. Tres compañeros. Aquí si no trabaja. Y uno se monta. Sin compañeros sería imposible hacer el rey. ¿Podríais hacer la conga sin compañeros? No. No. ¿Podríais hacer un 5 contra 5? No. No. Tú imagínate que tus dos compañeros te abandonan, dicen, prefiero la pelota antes que mi compañero, y te sueltan ahí y te caes de culo. ¿Te hubiera gustado? No. No. ¿Por qué? Porque tienes buenos compañeros que te han apoyado, te han ayudado. Sobre todo respetamos al rival, sobre todo nos ayudamos. Mucho compañero. ¿Vale? El compañerismo es la clave. ¿Vosotros tenéis ganas? ¿Venís a entreno con ganas o decís, uff, hoy toca entreno, voy a tener que correr? No, no, venís a pasarlo bien. Bé, us puc assegurar que fa molts i molts i molts anys, quan jo entrenava a futbol, no es feien aquestes coses. A banda, no hi havia ni gespa. Vaig néixer massa d'hora. Està claríssim, perquè ara segur que m'ho passaria molt millor que quan era petit. A nosaltres ens feien córrer. Voltes al camp, voltes al camp, voltes... I així. Com era el camp? Era rectangular, no, això sí, però, sí, era, però de, so, de sorra, de sorra. La gespa no existia. Bueno, existia, però no per vosaltres. Vosaltres teniu una, heu nascut en una època fantàstica per aquestes coses. Era sorra, i quan plovia, sabeu què era? Fang. I quan marcaves un gol et tiraves al terra i et quedaves tot ple de fang. Bé, és, la vida és així, hi ha coses bones i coses no tan bones. Bé, no passa res, sóc igualment feliç, ho he superat, això. Heu estat atents al reportatge? Sí. Sí, no? A banda de fer-nos dentetes i tenir ganes d'anar a jugar a futbol, ens ha donat tota una sèrie d'elements que ara ens serviran per poder jugar al joc de preguntes i respostes que es diu Planeta Saber. Bé, doncs aquí es tracta no de controlar la pilota ni de fer el rei, sinó de contestar preguntes senzilles que tenen a veure amb el reportatge que hem vist ara mateix. Per tant, començarem amb qui tinc més a prop meu, que en aquest cas és el Joel. Preparat? Sí. La pregunta primera per tu diu el següent. A quin municipi pertany aquest club que ha estat el protagonista del reportatge, la Unión Deportiva Lourdes? Pertany opció A a Canovelles,
o pertany, opció B, a Mollet del Vallès? A Mollet del Vallès. Segur? Sí. Sí? Sí, eh? Sí. No és Canovelles. Perquè coneixes els astuts de Canovelles i dius, aquí no em sona que... Bé, doncs la resposta, opció B, és... Correcte, correcte, clar, ja... Era una qüestió de descartar, que si tu vius a Canovelles i no coneixes cap equip que estigui Lourdes a Canovelles, ha de ser d'un altre lloc. Doncs de Mollet del Vallès, correcte, molt bé. Eric, quins dels següents valors són essencials en aquest club? Jo diria que per extensió a qualsevol club que es tingui una autoestima. Opció A, la competitivitat. O opció B, el respecte i el companyerisme. El respecte al companyerisme. Sí? Sí. Estàs segur, eh? Sí. Dius així amb un somriure, com dient, i tant que sí. Doncs la resposta és... correcta. El primer es comença pel respecte al companyerisme i, en tot cas, gràcies a això és possible que s'aconsegueixi la competitivitat. No dic que no, però bàsic el respecte al companyerisme. Molt bé, Eric. Nerea, quants nens i nenes hi ha al club? Espero que els hagis comptat un per un a mesura que han anat sortint el reportatge. No, ho han dit. Hi ha 150 nens i nenes al club o hi ha 35 nens i nenes al club? 150. 150, us dius així molt clarament, sí? Sí. Opció A, 150? Sí. Doncs la resposta és... és correcta. No només és correcta, sinó que podem demostrar amb una fotografia de grup que... no tindrem temps de comptar-los tots un per un, però veus, aquí 35 no són, són més. Fan patxoc aquí tots junts. Doncs sí, sí, doncs 150 nens a la Unió Deportiva Lourdes. Molt bé. Júlia, l'exercici que hem vist al final del reportatge es basa en punts suspensius. Opció A, treball en equip. Opció B, treball en solitari. Treball en equip. Sí, opció A. A més, tots ho heu contestat amb una rapidesa i una cosa, allò, fantàstica, eh? Doncs la resposta a treball en equip és... correcta, correcta. A més, s'ha insistit molt, no? De dos en dos, de tres en tres, de quatre en quatre, de cinc en cinc, el treball en equip bàsic. Molt bé. I a més, al final, tu com faries la de tres al rei si no tinguessis tres persones? Ja, seria com... que era una mica complicat, no? Perquè hi ha un nen que ha dit sí, i dius no, sí, no, no, espavila, espavila. Doncs veu, veig que heu estat molt atents al reportatge i he contestat perfectament bé les preguntes, totes quatre, i no hi ha res millor que acabar amb aquest somriure fantàstic de la satisfacció d'haver estat atent, no? Aquest valor de l'atenció, i després contestar correctament les preguntes. Nois, arribem al final del programa. Us heu passat bé? Sí. I això que el té al principi, quan l'he plantejat, m'heu mirat amb una cara, heu de reconèixer-ho ara, eh? De... ui, això no sé per on sortirà, però al final, veus... li donem la volta a tot i ens ho acabem passant bé. Oi que sí? Sí. Doncs moltes gràcies per ser amb nosaltres. Haig de dir que teniu molt, molt bons valors, perquè heu estat molt respectuosos, molt educats, molt simpàtics i molt agradables. I res, us esperem un altre dia i també us esperem a vosaltres cada dia aquí a les televisions del Vallès, per internet i també a les xarxes socials, concretament a Instagram, amb la nostra adreça, @planetacanallatv, on doncs, estem en contacte quan vulgueu, perquè ja sabeu que això d'internet no tanca mai. Bé, nois, gràcies, ens veiem demà, diem adeu i saludem. Adeu! Jo sento Planeta Canalla. Jo escolto Planeta Canalla. Jo segueixo Planeta Canalla. Jo menjo Planeta Canalla. La Mútua patrocina Planeta Canalla.